Recordo, els que tingueu la meva edat segurament també recordareu amb enyor, amb carinyo, amb felicitat, però sobretot enyor. Us recordeu els dies aquells en el que els vostres fills us feien cas? Que era maco. Porta'm una cervesa. I el nen corrents a portar una cervesa. No, això no es pot fer. Mentre estiguis a casa meva, això no ho pots fer. I els nens es feien cas. Però arriba un dia, a la vida de tot pare i de tot nen, dic pare perquè sobretot és una cosa de pares, això, no de mares, en el que el nen o la nena diuen no. No. I clar, això de sobte al pare li xoca, però el nen diu no. I a més el nen diu, i ara faré això no ho pots fer, doncs ho faré igual. Escolta, el pare de seguida, el primer que diu és, mentre estiguis a casa meva faràs el que jo et digui, això són mentre estés en Espanya la Constitució, faràs el que jo et digui. I el nen diu, no, la nena, diu, no, me'n vaig, és que me'n vaig a viure amb aquest noi, i mentre estiguis a casa meva no pots marxar. I diu, no, pare, és que no has entès. T'he dit que me'n vaig a una altra casa, per tant les regles d'aquesta casa ja no valen, la Constitució en aquesta no serveix per res, jo estaré en una altra casa diferent. I llavors el pare veu que això no serveix, i llavors el pare segueix una altra estratègia, que és amenaçar-la. On vas amb aquest noi ple de tatuatges, o aquest noi pelut, que no té feina, ni ofici, ni benefici, us moriràs de gana, on vas? I la nena diu, no, pare, és que no t'estic preguntant, t'estic dient que me'n vaig. M'és igual si seràs pobre, m'és igual si té tatuatges, me'n vaig i tal. I llavors quan la nena agafa la maleta i quan la nena ja està a punt de passar per la porta, el pare surt corrents i diu, sobretot, mira, parlem-ne. I com a mínim vine a casa els diumenges a fer la paella, perquè clar, que si no fa les paus, què passa? Que la perd per sempre. I qui surt més perjudicat és el propi pare. Fixeu-vos, inconsistència temporal. El pare és inconsistent, canvia d'opinió. Les amenaces que ha fet al principi, primer, a casa meva es compleixen les meves lleis, si te'n vas seràs pobre i miserable, tot això, canvia la seva estratègia, sisplau, com a mínim vine els diumenges. Inconsistència temporal, canvia l'actitud del pare, és totalment inconsistent. I això, diguem, és exactament el que està passant, o és el que passa en les relacions entre Catalunya i Espanya en aquests moments. Deixeu-me que us doni una sèrie d'exemples, això ho passo perquè segurament des de darrere no ho veieu. Deixeu-me que us posi una sèrie d'exemples d'aquestes amenaces que fa el pare, que avui dia estem patint exactament igual amb la relació de Catalunya amb Espanya. Una de les amenaces és: si os independizáis, los jubilados catalanes no cobrarán pensiones porque el gobierno español no lo va a permitir. No heu sentit aquesta? És una de les amenaces. Això ens podria dir, ells són Goliat, ells tenen els calés de les pensions, nosaltres som el David, som pobrets petitets i tal, i hem d'obeir perquè si no ens quedarem sense les pensions. Com diu l'exemple de David i Goliat, això no és veritat. Ni ells són tan poderosos ni nosaltres són tan dèbils. Entre altres coses, perquè el sistema de pensions no funciona, diguem, de la manera que ells diuen que funciona. És a dir, quan els joves paguen pensions, paguen cotitzacions a la Seguretat Social, els diners no van a parar a Madrid. No van a parar amb una gran bústia, amb una gran guardiola que controla el Rajoy i que diu, si os portáis mal no os voy a devolver el dinero, no? No va així. Els diners dels joves d'avui van a pagar les pensions dels avis d'avui. Les cotitzacions que els avis van pagar quan eren joves, que en van pagar, han desaparegut, no estan en una guardiola. Van anar a pagar les pensions dels avis d'aquell moment. Cada generació paga les pensions dels joves, dels avis d'aquell moment. Per tant, no hi ha ni un duro a Madrid. I per tant, dir que no cobrarem les pensions és com dir que a Catalunya no habrà jóvenes. Com us dic que no habrà jóvenes?
Catalunya habrà jóvenes i treballaran i faran cotitzacions i els diners se'ls emportaran els avis. Entens? I què podrà fer el Rajoy per evitar-ho? No pot fer res. No podrà fer res. Per tant, diguem, aquesta mentida, que per cert és la mentida més immoral que hi ha, o sigui, intentar, diguem, acollonir els avis, que l'única cosa que tenen per mantenir-se és la pensió, dir als avis, mentir als avis i dir-los que pagaran la pensió, quan és fals, perquè les pensions als avis no les garantitza ni el Rajoy ni l'Estat, les garantitza els joves, els treballadors, i mentre hi hagi treballadors hi haurà cotitzacions, i mentre hi hagi cotitzacions hi haurà pensions, punt i final. Per tant, que no vinguin aquí a collonir perquè no som tan forts com es pensen, ni nosaltres som tan dèbils com es pensen. I jo no volia treure el tema, però ja que treuen el tema de les pensions, és molt fàcil calcular com serien les pensions si fóssim independents. Està clar que la quantitat que cobrarà cada avi a cada país depèn del número de treballadors que hi ha per cada jubilat, oi que sí? Com que agafem els diners dels joves i els donem als avis, si hi ha molts joves, per cada avi hi haurà més diners. I si aquests joves tenen un salari molt alt, hi haurà encara més diners. Estem d'acord? Quan més joves hi hagi per cada jubilat i quan més cobrin aquests joves, més grans seran les pensions. Estem d'acord? Doncs bé, podem comparar la situació de Catalunya amb la d'Espanya. Jo no crec que ens hem d'independitzar per això, però ja que ells treuen el tema, preguntem quants avis hi ha, o quants joves hi ha, joves treballadors, quants joves treballadors hi ha a Catalunya per cada avi, o quants n'hi ha a Espanya. Doncs bé, resulta que a Espanya hi ha 2,48 joves per cada avi i a Espanya n'hi ha, a Espanya n'hi ha 2,48 i a Catalunya 2,54. És a dir, a Catalunya hi ha més joves, no hi ha més joves, hi ha més treballadors, perquè la taxa d'atur és més baixa. I segona, els salaris a Catalunya són més alts. Per tant, si feu els càlculs, veureu que si fóssim independents, com que hi ha més joves per cada avi i els joves cobren més, les pensions serien fins a 10% més altes. No és aquesta la raó per la que hem de marxar, però ja que treuen el tema i voleu fer els càlculs, doncs fem-los. No només les pensions no desapareixerien, sinó que serien 10% més altes. És veritat que hi ha un fons de reserva de la Seguretat Social que no és per pagar les pensions. El fons de reserva de les pensions el va fer el govern espanyol perquè, com passa a tot Occident, els nostres pares, la meva generació, els nostres pares, després de la Guerra Mundial, es van dedicar a tenir molts fills. No sé què els va passar, van començar a tenir fills. I nosaltres, doncs, no tenim fills, tenim pocs fills. És a dir, la meva generació som el baby boom, som molts. I després nostre n'hi ha pocs. Nosaltres, els nostres pares tenien 4 fills per dona, nosaltres tenim 1,2. Jo tinc un, i algun capullo que té un 0,2 que em falta a mi, però diguem 1,2. Això què vol dir? Que la meva... Això no s'ho parla en català, això és mundial. Això passa als Estats Units, passa a Alemanya, passa a Espanya, tot arreu. I aleshores, clar, quan jo em jubili, no ara, però quan jo em jubili, la gent que ve darrere n'hi ha molt poca. I per tant, potser hi ha problemes per cobrar les pensions als Estats Units, a tot arreu. I això ho sap tothom. Això ho sap tothom. Existeix, això no és un problema català, és un problema mundial, passa a tot arreu. I el govern espanyol, que va dir... Per cert, això sabeu, els que sou baby boomers com jo, sabeu, perquè som els que va haver-hi molta gent que no vam fer la mili, us en recordeu? Que érem excedents de cupo. És a dir, que quan vam fer 20 anys, nosaltres vam anar a la mili i no hi havia prou llits per tots. Com que només feia 20 anys que havíem nascut i els militars no van molt ràpid a l'hora de calcular, van dir, hòstia, no van posar més llits. I llavors hi havia molta gent que no tenien llit i ens van dir, doncs vosaltres no feu la mili. I no van fer la mili. Doncs bé, aquests que érem tanta gent per fer la mili, ara no estem a punt de jubilar, d'aquí 15 anys ens jubilarem i els que venen després són poquets. I llavors el govern espanyol va dir, saps què, farem un fons, no per pagar les pensions d'ara, però per estalviar-lo, i després, quan aquests es jubilin, doncs tindrem uns diners extras per pagar les pensions dels baby boomers.
El problema és que aquests calés se'ls enfoix. Ells podrien dir, aquests diners no us els donarem, us foteu. Podrien dir-ho. Però aquests calés, diguem, segurament ho heu llegit, el gobierno saca 5.000 millones del fondo de reserva. Diguem, això em recorda un capítol, no sé si mireu els Simpsons, els Simpsons, hi ha un capítol que se'ls trenca la tele. I aleshores la Marge li diu, al Homer li diu, escolta, trenquem el porquet de ceràmica que tenim tots els estalvis i amb els calés ens comprem la tele. I efectivament agafen i trenquen el porc i en lloc de diners apareixen pagarés que havia posat el Homer. El Homer havia anat traient els calés per comprar cervesa i el Homer diu, però no et preocupis, que jo els calés els poso jo pagarés, però si tu ets un puto duro, com pots pagar pagarés si no tens? Doncs bé, aquí en vermell, és el fons de la reserva aquest de la Seguretat Social Espanyola, en vermell són els pagarés, i en taronja hi ha els diners, els diners de veritat se'ls estan fotent, no queda ni un puto duro. És a dir, que Espanya és com un gran Homer Simpson, que bàsicament ha anat fent pagarés a dintre el porquet i ja no queda res. Per tant, ni tan sols això, ni tan sols en aquest aspecte, diguem, són tan poderosos com es pensen, ni nosaltres tan dèbils com ells pensen. Un altre